que sempre doncs, ens... El Teatre Municipal de Roses va viure una nit d'humor i solidaritat aquest passat dissabte. El públic es va reunir per gaudir dels monòlegs més solidaris de la província en un esdeveniment que ha tornat a demostrar el compromís de Roses amb la lluita contra la leucèmia. Estem molt contents perquè fa dues setmanes pensava que faríem una sola sessió i en dues setmanes ha canviat el panorama, ens han respost, teníem moltes coses en contra, que si futbol, que si casaments, que si... i la veritat que estem supercontents de com ha anat tot. Sota el títol Imparable contra la leucèmia, l'espectacle va comptar amb la presència de Toni Rodríguez, Manolito Santander, Ramoni i Lali, quatre humoristes que van fer les delícies del públic amb els seus acudits i anècdotes. Yo me tengo que tener el currículum de un nivel alto de inglés, digo alto no, superior, nivel Ana Botella, aquí arriba. Que no se vea bien, señores, pero Ana Botella, amiga mía de toda la vida, me la encontré la semana pasada en la Plaza España en Madrid, y hombre, Ana, ¿dónde va? Y si ahí voy al Gato Largo a comprar unas deportivas. Y va al Gato Largo, y dice, sí, al Decathlon. No preocuparse que este chiste hay gente que lo coge mañana por la mañana, ¿eh? Y digo, ¿qué va, tú sola con tu prima la coche hombre? Y dice, ¿la coche hombre? Digo, sí, la Carmen. Les entrades per l'esdeveniment es van esgotar ràpidament i el teatre es va omplir fins a la bandera en dues sessions. Els ingressos generats per la venda d'entrades es destinaran a la Fundació Josep Carreras, que treballa per millorar la qualitat de vida dels pacients amb leucèmia. Els beneficis dels monòlegs de la iniciativa d'avui són destinats a la investigació de la leucèmia i de la resta de càncers de la sang, així com altres projectes que duem a terme a la Fundació, com per exemple els pisos d'acollida o el registre de donants. Són diferents programes que tenim a la Fundació Josep Carreras. L'èxit de l'esdeveniment és un exemple de la solidaritat de la població de Roses. La iniciativa, organitzada per la família Gómez i l'Associació Cultural i Carnavalera Colla Wendy's Club, compta amb el suport de l'Ajuntament de Roses i també de nombrosos col·laboradors i patrocinadors. Dime también estamos hablando inglés.